Barcelona, com estem? Hola, papas i mames. Hola, nens i nenes. Hola, avis i àvies. Hola, àvia. I oncles i tietes també. Com estem? Hola, Barcelona. Us heu portat bé aquest any? Segur que sí. Saben, el saben i el saben perquè el fan cada any. Però per si en algun moment ses majestats no ho saben, el camí. Nenes i nens de Barcelona, bona tarda. Us heu portat bé? Hem vingut carregats de regals per tothom, per petits i grans.
per les bruixes. Caramels de cola perquè volen, i també caramels de meló pels més bombons. Tenim caramels de tots els gustos. Tenim caramels per tu. Tenim caramels també per tu. Per tu! Yo también.